El último invierno narra els darrers dies de la Guerra Civil al Baix Llobregat. Raúl Montilla retrata aquest canvi de règim i com l'encara la gent anònima de la comarca. La intención sí que era contar una historia de la Guerra Civil sin caer en contar otra historia de la Guerra Civil. Contarlo en apenas 4 o 5 días que se produce esa transformación era de alguna forma darle ese valor de cambio, ¿no? Un cambio que es imparable, que se sucede y que no tiene nada que ver con lo que había. Y de alguna forma también era reivindicar la comarca, ¿no? Muchas veces nos centramos en historias de Barcelona, en historias de grandes ciudades, cuando ¿por qué no podemos contar lo más cercano, ¿no? Si tiene el mismo interés, ¿no? La novel·la transcorre en molt poc temps i la narració és àgil i emotiva. Així ho han constatat els assistents a la presentació, que s'han desfet en elogis cap a l'autor. Molts són usuaris de diferents clubs de lectura de la ciutat. El que hem intentat treballar és les vivències, és a dir, comparar una mica la història que explica el llibre amb les històries que ells han viscut, perquè molta gent del club de lectura doncs en aquella època ja tenia uns 6, 7, 8 anys, 12, llavors ens ha anat molt bé per mirar una mica, comparar la història del llibre, les històries del llibre amb les històries dels nostres usuaris. Moltes vegades s'ha retratat la història des del punt de vista dels guanyadors, de la construcció de postguerra, i en aquest cas vius aquell moment on te n'adones que tot el que has lluitat s'ha perdut, no? Com ho vius? Jo crec que és una novel·la en aquest sentit molt interessant i, evidentment, el fet de que això estigui ambientat amb el Baix Llobregat, pues, per nosaltres li dona un valor important. La novel·la està gustando, sí que és verdad que és un tema que és delicado, és un momento pues que crea bastante emoción porque sobre todo hay muchos recuerdos, ¿no? Hay muchos recuerdos, hay muchas historias familiares y eso sí que lo ves. Montilla publicarà en el pròxim any 2 llibres de no ficció i ja està treballant en noves novel·les.